què tal estan? Benvinguts de nou a l'anàlisi, el programa de debat de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Iniciem una nova jornada en l'anàlisi, tocant una qüestió de plena actualitat, com és FITUR i aquest balanç que hem de realitzar al respecte de la Feria Internacional de Turisme de Madrid, que com bé saben acaba de finalitzar en aquesta última edició. Fora del que són les dates habituals, que normalment es celebren el mes de gener, però la pandèmia ens obliga, evidentment, a tractar aquesta qüestió en ple mes de maig. Bé, com sempre, iniciem la presentació dels contertulis, de representants dels partits polítics en l'Ajuntament de Gandia, iniciem la presentació en el govern, en aquest cas, en el regidor de Turisme, en Vicent Mascarell, també representant del Partit Socialista. Vicent, gràcies una vegada més per estar així amb nosaltres. Senyora. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació. Evidentment, i serà també un torn de, de qüestions que anirem abordant en tots els cada de representants. Estem en una data molt senyalada, 26 de maig. Fa dos anys, on estava vostè, Vicent? Bueno, suposo que fa dos anys estàvem pues, celebrant que, que les forces progressistes a Gandia havien aconseguit un, un èxit sense precedents, una, una ampla majoria social havia apostat per al govern de continuïtat i de forma a avalar també eh, les polítiques que venien practicant-se des de la Generalitat amb el triomf unes setmanes antes de Ximo Puig. No? Molta alegria, satisfacció per la tasca feta i responsabilitat per pels reptes que tenim endavant. Mm -hmm. Dos anys, eh, continuem ah, així, en una qüestió com ha sigut també eh, la Covid, que d'una manera hem tractat en, en diferents programes en l'any i abordem també la presentació en el, el representant, en el portaveu del principal partit en l'oposició, en aquest cas parlem de Víctor Soler, ell és el representant del Partit Popular. Víctor, eh, com estem? Gràcies pues, per estar amb nosaltres. Molt bé, un plaer estar aquí. Uh -huh. Evidentment, també la pregunta és obligada fa dos anys, en aquell moment, eh, unes eleccions que el Partit Popular no va obtenir els resultats que esperava. Bé, jo no estava tan content com Vicent, òbviament, però sí que és cert que, que no va ser un dia, diguem, de felicitat per a nosaltres. Eh, a banda de que el Partit Popular en Gandia va resistir molt bé diguem, aquest efecte de negativitat que tenien les segles del PP en aquest moment. Gandia van treure un 32% de resultat, molt per damunt de la mitjana del que van ser els resultats de Partit Popular en la província o en altres municipis importants. Eh, encara així, òbviament, eh, no va acompanyar el resultat, no van aconseguir l'objectiu que buscaven, que, òbviament, era guanyar i governar i a partir d'ahir pues, Armand té una alternativa sòlida a un govern d'esquerres i nacionalista que nosaltres creiem que no és positiu per a Gandia. Ara parlarem d'un assumpte capital com és el turisme on hem perdut sis anys no? i així no podríem anar en totes les àrees i departaments municipals. Per tant, no va ser una bona notícia pel PP, però crec que tampoc va ser una bona notícia per a la ciutat que continuarà un govern que ha sigut un obstacle al creixement econòmic. No de decidit en, en aquesta qüestió del tema del turisme, però eh, abans, continuem amb aquestes presentacions, contem amb la presència, evidentment, també del vicealcalde de Gandia i regidor d'Urbanisme i representant de Compromís Més Gran Dia Unida, el senyor Josep Palandete. Josep, moltes gràcies per estar una vegada més amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La pregunta de la mateixa, d'on estava vostè entonces, fa sí, no, dos anys? Tot el dia, de, de, de taula en taula, no, visitant els nostres apoderats interventors i, i expectant, i per la nit, evidentment, eh, festejant, com ha dit el company Vicent, la victòria, la, la revàlida no, d'aquest govern dels Serpis, la majoria progressista més gran eh, que van aconseguir en, en la història de la democràcia eh, per, per a continuar, per a continuar implementant aquestes polítiques de progrés, aquestes polítiques al servei del ciutadà i on el bé comú és el nostre leitmotiv en cada actuació que fem i, per tant, content, desvanit i, i bé, eh, estàvem esperant no? I, i ràpidament vam arribar a un acord per a continuar en eixa, eixa línia. Mm -hmm continuem en aquestes presentacions i eh, acabem la presentació en aquests moments. Encara el regidor no ha escrit, però està diguem, en transició cap a aquesta posició. Estem parlant del senyor Pascal Renault. Fa dos anys ell era el representant, el líder de eh, Ciudadanos en, en Gandia. Pascal, moltes gràcies per una vegada més per estar aquí amb nosaltres, acompanyar-nos per a debatre en aquesta qüestió de, del turisme. Però abans, igual que la resta de, de companys de, de corporació, eh, fa dos anys els resultats almenys van donar un regidor a Ciudadanos. Era el que esperava en aquell moment Ciudadanos, Pascal. A veure, nos llamamos una decepción porque de verdad que con el trabajo, el poco tiempo que se nos dio para trabajar, yo recuerdo que tuvimos tan solo tres semanas mi equipo y yo para poder trabajar, para demostrar que podríamos ser un hacer política útil y constructiva. Pero hay 1, 800, más de 1.800 votos que, que votaron por, por Pascal Renault y que yo tengo un compromiso con ellos. Todavía queda dos años por demostrar que no se equivocaron, de que se puede hacer un, una política constructiva sin dejar de fiscalizar lo que yo creo, de lo que no se está haciendo bien. Como en el día de hoy, pues supongo que será un buen debate para demostrar que hay cosas que creo que se pueden hacer mucho mejor. Uh -huh. Acabada la presentació, evidentment, és qüestió d'iniciar ja el, el debat i tocant l'assumpte de, de Fitur, en aquest cas, eh, tota la qüestió de com ha anat eh, una edició com aquesta, està en Viguento, Vicent, fora de, de temporada, eh, d'alguna manera, però també aprofitant que està a punt d'iniciar-se la eixa temporada en el mes de juny, eh, com ha anat esta, esta edició de Fitur i sobretot aquesta qüestió, diguem, està la que s'ha tocat, el, el tema del glamping, Vicent. Bueno, en primer lloc, jo sí que pensé que aquestes circumstàncies excepcionals pues, també han derivat en una oportunitat per al nostre destí. Tradicionalment, la Fira Internacional de Turisme de Madrid es celebra al mes de, de gener. Ara, eh, s'ha celebrat en el mes de maig, amb la qual cosa ha vingut a, a ser l'estopetó per a començar la, la temporada turística i per a nosaltres sempre fitures és una oportunitat, no sols és que el nostre turisme és principalment des del centre d'Espanya, sinó que a més a més depositem moltes esperances en el mateix. Este ha estat un Fitur en menys soroll, i això ens ha permetit possiblement eh, llançar un missatge molt més clarificador. Som el principal destí de sol i platja de, de la província de València i això s'ha vist, mai s'havia visualitzat tant la ciutat de Gandia, tant en estant com en propostes, no? eh, i des d'aquest punt de vista, satisfacció. Jo vull que agrair la professionalitat de tots aquells que ens han acompanyat, eh, la complicitat del sector turístic, no? que des del primer moment doncs, hem, hem, hem tirat el carro junts i també la responsabilitat de totes les forces polítiques que han vingut acompanyant al llarg d'aquests dies, no? intentant traslladar el nostre destí com una platja segura, com un destí turístic innovador i sostenible, no? que són eh, la nostra presentació des de fa temps en matèria turística. A partir d'ahir també eh, estem parlant d'una fila de negoci, on se'n va a fer negoci i, i des d'aquest plantejament nosaltres hem, hem posat damunt la taula que gandia, malgrat les circumstàncies, és un destí capaç d'incorporar inversió, capaç d'incorporar negoci. Al llarg d'aquests últims mesos hem vist que s'ha obert un hotel, hem vist també que que, que anem a obrir noves instal·lacions, o sigui que n'hi ha gent interessada. No? I per últim, com no pues, presentar eh, una nova imatge de la, de la platja de Gandia. La platja de Gandia també eh, avui eh, se juga a les redes socials, en vídeos, jo penso que hem anat en una imatge fresca, innovadora, i des d'aquest punt de vista estem realment molt, molt satisfets i ara realment comença el treball. No? Estem a, a, les portes d'obrir la temporada turística i anem a fer-ho en la millor platja de, de probablement del Mediterrani. I una proposta, estem dient que és eh, d'alguna manera formella... mm -hmm molt acaparadora de, de l'atenció pública uh al -huh. respecte d'aquest glamping no? que es donava a conèixer, en, a menys la proposta, no? de la, la idea inicial per part del govern de tenir endavant un projecte com aquest. No, no a, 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 efectivament, conforme t'he comentat abans, nosaltres eh, no parem de rebre, i així està el regidor d'Urbanisme, no parem de rebre pr propostes eh, d'inversió en la nostra ciutat. Fa apenes una setmana eh, visitàvem un nou càmping interior i efectivament eh, el que s'ha visualitzat és que la Generalitat ha admès a tràmit una proposta que jo jo penso que és interessant en el sentit de que Pol, eh, eh, ve a dir que Gandia és un destí rentable, és, eh, la gent confia i vol continuar invertint i de la mateixa manera que tenim eh, un, la possibilitat d'un càmping en l'entorn de, de, un en de, de la, del grau, també tenim propostes en matèria d'hotels. No? O sigui, jo penso que en aquests moments el turisme és una gran eixida i ahir tenim que fer ho possible, que òbviament sempre i quan complisguen la normativa i siga compatible en l'entorn, tenim que facilitar aquest tipus d'inversions. Uh -huh. No sé si també comparteix la mateixa valoració al respecte del senyor Soler de Fitur per part del de govern, en el cas de, del regidor. I sobretot, ho dic més que res per a aquesta roda de premsa eh, fa uns dies, en què donava a conèixer també el seu, inicialment, el seu, seu pare, el Partit Popular, i centrant-nos sobretot en aquesta qüestió del, del glamping, Víctor. Bueno, és que és un fitur atípic, que eh, no podem fer un balanç tradicional. A mi m'agrada sempre fer avaluació d'un fitur respecte al grau de compliment de les promeses i projectes de l'altre. No ho vaig fer perquè consideraria que és poc just amb, amb el govern municipal. En any i mig de pandèmia, on s'han perdut eh, molt de temps per a poder assolir i finalitzar, per exemple, infraestructures com l'Auditori Baladre, que és, porten sis anys i no se'l trauen de les mans, o assolir també, eh, diguem, ferramentes de gestió com un consorci públic-privat en este cas amb el sector eh, turístic que Excel Tour està reclamant per a que Gandia pugui ser competitiva, o intentar aconseguir platges com Platja Can, ara que el Patibel està suspès d'eficàcia, o una platja més esportiva, o la presentació d'esdeveniments per a, a l'estiu. Eh, això no ho ha fet el govern en este Fitur, però no ho ha fet en any i mig de pandèmia que el departament que encapçala Vicent Mascari podria haver estat treballant de totes aquestes qüestions eh, i haver anat a Fitur amb els deures fets. Jo sí que vull que subratllar el eh, la professionalitat del sector, el sacrifici per a l'any i mig de pandèmia i sobretot per dècades de treball per a situar a la nostra ciutat com un destí turístic d'excel·lència i de primer nivell. Entrant en els projectes o els anuncis que ha fet el govern en aquest futur, jo crec que són decepcionants, jo crec que el balanç és d'un futur decebedor per a, per a Gandia, on no s'ha sabut traslladar una imatge o un destí turístic potent que pot competir de tu a tu en els grans destits turístics nacionals, sobretot ara que la competència va ser salvatge, no? en un any on estan tancades diguem, les fronteres i per tant és molt complicat que els destits turístics que tenien un turista internacional pues, puguen tindre-ho i per tant, tant, eh, jo crec que la casa del turista va ser, eh, l'expressió, eh, prou forta. A partir d'ací, analitzant els projectes que ha presentat el govern, primer, l'any jubilar, crec que s'ha perdut una magnífica ocasió per a detallar un seguit d'activitats, no només de la Fundació del Palau Ducal i del Patronat, que òbviament fan la seva tasca, sinó del propi Ajuntament. Hem d'estar orgullosos com a institució de tindre un personatge tan universal, tan important com Sant Francesc de Borja, i un any jubilar no se dona tots els anys, és una situació extraordinària que caldria explotar turísticament eh, a major mesura. No sé si el component religiós té alguna cosa a veure i com este govern amb el, la qüestió religiosa pareix que eh, tinga un poquet de, de lluïu, -llu, pues no se li apropa, però creiem que hauríem d'apostar més per aquest eh, aconteciment. El Gandia Hub, que jo he batejat con Gandia Bluff, això de Gandia Capital del teletreball em pareix molt bé si tinguérem eh, infraestructures, per exemple, de platja, eh, en perfecte estat, però és que els carrers de la platja estan fets un desastre, estan bruts, este, falta canvi de contenedors, falten serveis i, per tant, és molt complicat vendre un destí de teletreball quan en hivern la platja pareix que siga un desert. A més, crec que és una mala broma quan hi ha 8.000 gandians, més de 8.000 gandians, que no és que no puguen teletreballar, és que no poden treballar perquè estan aturats. Jo pense que primer cal donar feina als nostres i després fer aquest tipus d'anuncis, que el que busquen simplement és un titular, una foto i un vídeo, però però que després no n'hi ha absolutament res de fons i de, diguem, de, de trellat. I respecte a l'unci del glamping, nosaltres hem manifestat el nostre recolzament a aquest projecte, eh, entre altres coses perquè és un projecte que nosaltres, eh, tant en el govern com en la posició, sempre hem reivindicat. De fet, la proposta del Partit Popular en el seu moment era un glamping molt més ambiciós, de 10.000 places, eh, front a les 3.000 que ara s'han presentat. Però així apareixen moltes preguntes. La primera és, eh, on estava el Partit Socialista quan Gandia el necessitava? Perquè el Partit Popular sempre manté el mateix discurs, estigui en l'oposició o estigui en el govern. Però, enfront a un projecte molt similar al, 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 a aquest, ara el govern municipal o el Partit Socialista el defen perquè està en el govern, però el criticava quan estava en l'oposició. Resultat, hem perdut sis anys. Sis anys de puestos de treball, d'economia, de productivitat a la nostra platja. Per tant, creguem que hi ha ja que ser responsables sempre com a partits, estigant en el govern o estigant la en l'oposició. És un bon projecte per a Gandia i el que a mi em preocupa és la contínua divisió d'un govern municipal que està enfrontat en temes que són capdals per al futur eh, econòmic d'esta de, ciutat, del nostre model turístic, que torna a repetir, Gandia és una ciutat que viu del turisme i el model turístic d hauria d'estar clar. I aquest tipus de divisions, d'enfrontaments, eh, són preocupants perquè primer anyunyen la iniciativa privada, però després eh, retrasen molt els projectes. A mi m'agradaria també saber què projecte o què model turístic o què polítiques turístiques deu aportar compromís més enllà de la reserva de papallones, que tampoc crec que s'ha materialitzat, perquè al final compromís és un reactiu al creixement econòmic d'aquesta ciutat però el problema és que Compromís és soci de govern del Partit Socialista i pareix que avui en este debat s'ha demostrat que el propi Vicent Mascarell no està diguem, content o, o, o no explica bé el projecte de Glamping per les seues discrepàncies amb el soci de govern. En tot cas, nosaltres anem a apostar per aquest projecte, ens hem posat a disposició del govern, en este cas del Partit Socialista, per a poder desatascar-lo, hem proposat un grup de treball per a que ens es doni tota la informació i que entre tots puguem tirar avant el projecte i jo crec que tenim que transitar ixe camí, que és un camí on tenim que reivindicar noves infraestructures turístiques, buscar un perfil de turista que fins ara no visita la nostra platja, consolidar el que tenim, però ja portem eh, en tot això. Són sis anys que s'han perdut o no s'han dut en davant infraestructures, on les que ja estaven quasi fetes estan per acabar amb l'Auditori Baladre i, per tant, tenim que posar-nos mans a l'obra i tot això ja que fer-ho ja y també és el moment ara de que conteste ja el el regidor en no, este, okay. este cas el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, el vicealcalde de Gandia, Josep, estem parlant de una qüestió com és el xibalàns de de fitur. Sí. Eh vostè no va estar allí present no. en en este cas, però en qualsevol cas evidentment està avantat de tota la la qüestió turística de de la nostra ciutat. I també és important parlar, ho estava comentant el senyor Soler, d'aquesta divisió, parla d'una qüestió com és el glamping, en qualsevol cas, sí, sí. però posar damunt la taula exactament Bé. aquestes possibles divisions que estiguin al, al respecte o, en tot cas, discrepàncies que puguen haver. Al PP li interessa fer èmfasi en una aparent divisió que no hi ha en aquest cas. Eh, Fitura ha estat un Fitur diferent, com, com ha comentat el company, o estava comentant jo també amb Diana l'altre dia, que, que ha permès, evidentment, un, un altre tipus de treball, eh? més, més intern, més, més de, de, de fer feina, que és, penso que és el, el més important. I en aquest sentit, Gandia segueix apostant per, eh, per seus fosfors, Sol i platja, evidentment, però complementant amb els nostres recursos naturals, i en, la, i en els nostres recursos culturals. Diu no fer res, no fer res. Només en els recursos culturals, el castell de Bairen ha estat una inversió importantíssima i és un atractiu més de la nostra oferta turística que ja es pot visitar i que evidentment, Ara, amb, els, amb les inversions que farem, millorant l'accessibilitat amb el pla de sostenibilitat turística, guanyarà molt, molt, molt com a, com a atractiu. Des de, hem de buscar els punts forts. Tenim un punt molt fort, eh, que és, que és la, la, platja, la platja com a recurs natural, però en tenim altres. Els culturals en són uns. I, i el castell de, de Bairen, complementat amb el Parc Palló, complementat amb la nostra ciutat, amb el Palau, amb la Seu, amb tots els monuments de què disposem i ara també, en aquest any que hem aconseguit pel 1,5% cultural, eh, invertir en la rehabilitació de la Torre dels Pares també serà un dels nostres punts forts i, per tant, s'està treballant sense parar, a pesar de la pandèmia. Val? A pesar de la pandèmia i a pesar de tot, aquest govern no para per donar punts forts a la nostra destinació turística des del Departament de Turisme i des de tots els departaments del, del, de l'Ajuntament. Eh, pel que fa als recursos naturals, és important la UIR, sobre el qual, i després d'aquesta de, de eh, decisió sobre el patiment, l'haurem de fer un pensament per a, per a mantenir aquesta protecció eh, passi el que passi, eh, la Marjal, eh, les nostres muntanyes, eh, tots aquests eh, treballs que s'està fent per aconseguir els passejos fluvials tant al, als Sèrpits com, el, com al barranc Sant Nicolau, tota una sèrie d'atractius turístics, eh? la Via Verda, etc. I en aquest sentit, pel que fa a la pregunta del, del glamping, eh, evidentment estem d'acord al govern que qualsevol eh, inversió que afecte a un dels nostres punts forts, evidentment s'ha de mirar amb molta cura i evidentment no estarem d'acord si hi ha qualsevol tipus d'agressió al medi natural, que és un dels nostres punts forts. Però això està per, per comprovar, això està per estudiar, això està per veure els informes que hem d'emetre. Acaba d'arribar a l'Ajuntament de Gandia i s'ha proposta de la promotora i hem d'emetre els nostres informes, però al capdavall serà la conselleria la que emetrà ixe i plau o no a el dic que s'ha presentat eh, sobre el Gran Pic. I, evidentment, venen molts projectes, n'hi ha projectes de nous hotels, n'hi ha projectes de rehabilitació, de rehabilitació d'hotels, i també s'està treballant en donar una cara nova a la platja, no només a curt termini, com hem fet amb el passeig marítim, com hem fet amb, amb Pla de Vials, Eh, en la part antiga i que està pendent, reflexionant sobre aquesta part antiga, sobre els nuclis primitius i per a fer un pri que integre aquesta trama urbana més amablement i com a, també com a atractiu. Eh, hem fet el, el bulevar, estem treballant en el pai d'equipaments molt important i amb el depòsit del clo de la mota que va aparellat, el baladre en juny estarà la part de fora, que és el que quedava, que per les pluges s'ha retardat, estarà acabat ja, vull dir que no s'està parant. Eh? I tot això va combinat amb eixa, amb eixa destinació turística, amb eixa, eh, eixa treball, també, dins del pla de sostenibilitat, i eixa adequació dels nostres monuments, eh, com els moviments del, del moviment modern, com l'Església de Sant Nicolau, que se li donarà un tractament molt digne per a ressaltar precisament i atractiu més. I aquests punts forts, perquè aquests eh, punts forts són els que no tenen altres destinacions. I ahir és on hem de, hem de guanyar aquesta eh, alternativa del, dels nostres clients i, i usuaris. Parlava, senyora Landete, de la singularitat de, de Gandia i potenciar d'allò que, que són diferents respecte a altres, eh, Pascal, i evidentment eh, és qüestió també d'abordar per part de, en aquest cas, del regidor en transició cap a, a, a eixa regidoria de no escrit, mm -hmm. bueno, en qualsevol cas, eh, eh parlem sobretot del tema del, camp, del glamping. El glamping i aquesta qüestió que d'alguna manera ha apostat molt el, el govern en aquesta nova edició de Fitur en aquest mes de maig. A mi personalment me pareció una muy buena idea. Cuando lo vi, per por mi parte tiene un apoyo al, al 100%. Lo que yo sí que pediría al gobierno es una estabilidad política fuerte, porque la gente que quiera invertir en, en nuestra playa tiene que tener claro de que tenemos que ir todos a una, ser una, una fuerza política conjunta y que no volvamos a tener una experiencia mala como el hotel de primera línea. Creo que ahí perdimos una muy buena oportunidad también cara al turismo, de tener un gran hotel, de tener un hotel de calidad para otro perfil de gente, y a mí no me gustaría perder la opción del lamping, Me parece, como vuelvo a, a decir, una oportunidad que no debemos permitir eh, perder. Y en cuanto a lo que es Fitur, creo que Fitur sinceramente está sobrevalorado. Y te digo, o voy a procurar explicarme, creo que hoy en día hay muchas más herramientas para, para promocionar nuestra playa. Hay otras ferias mundiales donde podríamos empezar a vender cosas que realmente no estamos haciendo. Y me explico, el glamping es una muy buena idea, por supuesto que sí. Las aperturas de los hoteles nuevos también. Pero creo que tenemos unas cosas en nuestras manos que poca gente tiene y que ahí es donde tenemos que buscarlas fuera. Que es un año desde luego anormal, que vamos a poder aprovechar nuestro punto fuerte como es el turismo nacional, sí, sin lugar a dudas. Pero yo he echado un poquito de menos ya proyectos de invierno duro y puro, el famoso turismo de invierno que podríamos buscar. Y en esto hago una recopilación a lo que han dicho un poquito los tres. ¿Tenemos estas herramientas de trabajo? Sí. ¿Tenemos unas rutas deportivas que tenemos que explotar eh, por los paisajes naturales que tenemos? Sí. ¿Lo estamos explotando? No. ¿Pero por qué? porque Fitur creo que tal vez no sea la plataforma exactamente donde podamos buscar ese perfil de, de turista. Es verdad que el, el, turismo, el turismo internacional va a ser más complejo para este próximo verano, pero tal como está yendo la situación de la vacunación, ya creo que tendríamos que ser más ambiciosos. Creo que la playa de Gandía es una playa para explotar. Cuando hablo con empresarios que tienen otros negocios en playa como Javea, deña Xavia y tal, siempre dicen lo mismo, que tenemos una playa espectacular, pero todavía es una playa virgen a nivel de turismo. Y el sol y playa está muy bien, de hecho tenemos 300, el clima nos permite 300 días de sol y playa al año, pero hay que buscar más contenido. El contenido lo tenemos porque es natural y lo tenemos que saber aprovechar al máximo. Con lo cual, Fitur está muy bien. Eh, es una promoción a nivel nacional, pero yo iría más allá. Creo que el señor Mascaré tiene mucho eh, eh, trabajo, mucho un equipo de trabajo grande para buscar fuera de, de Madrid esta competencia que va a ser muy dura, que va a empezar de, de cero, y creo que tendría que empezar a trabajar en invierno muchísimo para buscar, ya te digo, otro, otro tipo de, de, de turismo. Pero es esencial. Aquí lo que tenemos que tener claro: todos los ciudadanos de Gandía tienen que tener muy claro que si no tenemos un núcleo fuerte político de estabilidad política, va a ser todavía mucho más complicado. El empresario se juega su dinero privado y quiere invertir en una playa que cree que, que va a poder ganar mucho dinero sobre ello. Y que además nosotros, como ciudad, nos vamos a alegrar muchísimo por tantos puestos de trabajo que podría haber dado, como por ejemplo el hotel de, de primera línea, puestos de trabajo que daría el glamping, sería muy bueno también, haría trabajar a gente de nuestra ciudad. Con lo cual es importantísimo buscar esta unidad más que nunca, porque, bueno, el, lo que es la COVID ha cambiado las reglas del juego, eso sí que lo hemos visto. Ahora mismo hacer política dura y pura. Yo personalmente hacemos aquí un hincapié de lo que ha pasado en Fitur. Pero desde luego, a mí, que nadie me diga que hay tanta gente de Gandía que vive y que come del turismo, que es esencial apoyar ahora mismo el turismo. Hay cosas que me gustarán más, hay cosas que me gustarán menos. Pero creo que para ser coherente, hay que estar apoyándolos al máximo. Y después en septiembre, cuando salga la campaña, habrán cosas que se habrán hecho bien y sin lugar a dudas habrán cosas que se habrán hecho mal, pues habrá que reforzar las cosas que se han hecho mal. A mí me van a encontrar siempre y cuando sea para que podamos explotar realmente todas las carencias que no estamos haciendo en este momento. Creo de verdad de que tiene un equipo de trabajo grande. Creo que son 365 días de duro trabajo cara al turismo, pero para buscar otras vías, otras vías de mayo, junio, julio y agosto. Y para acabar, una idea, por ejemplo, que di es para hacer fuera de temporada fuerte, como es la feria de, de, de coches eh, de segunda mano. Creo que es una cosa que podría traer un turismo de aquí, de la comarca, muy fuerte en un mes que estaría previsto para octubre-noviembre. Pues ese es el tipo de contenido que tenemos que ir buscando. Creo que FITUR está sobrevalorado, hay que buscar otras alternativas. Me enseña de, de FITUR, Vicente, eh, es cierto que el, el gobierno se continúa trabajando. Una edición tardía de FITUR, estaban comentándome. que ja has posat en marxa la, la maquinària de forma promocional en On Toco, en este cas a Madrid, una campanya específica, en este cas en els autobusos. Comenta també, Vicent, al, respecte de les iniciatives que està portant a terme l'Ajuntament. Sí, efectivament. Acaben de tornar en Madrid i en una setmana tornem a, tornem a Madrid. En dia torna a Madrid, esta vegada en solitari, sense, sense fitur, sense ningú. Tornem al, al cor de, de la capital d'Espanya amb una ambiciosa campanya que intenta seduir els madrilenys, a, a, tot, a, a tota la gent de la Comunitat de Madrid per a que vinguin a, a la platja, no? la platja de Gandia, sempre tan vinculada al centre d'Espanya. I jo vull agrair le, le, la tasca feta, i vull fer-ho públicament, no? a la tasca feta de, de del portaveu de, de Ciudadanos, eh, eh, Pascal, que sempre eh, ha tingut una actitud col·laborativa, una actitud responsable. Esta, concretament, aquesta ambiciosa campanya naix també fruit de les converses i les aportacions que en matèria turística, almenys sempre, jo penso que han sigut acertades i visionàries. No? Des d'aquest punt de vista, agrair la tasca feta i que penso que com ciutadans com a tal perden uh, un cap d'alt en, en, en la seva transició conforme s'ha dit el grup de no escrits. No? I també eh, jo quan apuntava, parlava de, de l'hotel, cada vegada que parlava de l'hotel, al, al senyor, Víctor Soler del Partit Popular se li des, despentinava el moño, no? perquè ha sigut, eh, d'alguna manera, les paraules de, del senyor eh, Soler no tenen res en l'actitud eh, de col·laboració de, de Ciutadans en aquest cas. No? En, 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 és incomprensible que un partit que ha impedit una inversió i un hotel eh, ara estiga plantat, plantejant propostes de futur. No? Si algú haurà escoltat el discurs de, del senyor Víctor Soler, no vindria aquest estiu a la platja de Gandia. Si algú està escoltant-nos fora de la comunitat valenciana o fora de Gandia, diguen que aquesta és una platja lletja, que està bruta, que no tenim infraestructures turístiques, tot mentira, no vindria. Si fos comercial, no vendria ni una habitació a la nostra platja. Vull dir, en aquests moments tan complicats, el que hem de fer és tot remar junts. En plena temporada turística no se pot ser tan irresponsable per a mentir, per a ficar el foc en l'anècdota i no parlar de que tenim una magnífica platja, segura, neta, que s'ha invertit més en aquests dos últims anys que probablement els últims deu què va fer el Partit Popular quan va estar els quatre anys? No té res a veure. La platja de Gandia actual tenim noves infraestructures i privades i públiques. Tenim un bulevar nou, hem invertit més de 4 milions d'euros, anem a remodelar eh, espais urbans i això ell ho sap. I ara hem de parlar de les coses bones. Probablement, quan passi la temporada turística, ja tindrem oportunitat de parlar de millores. Però jo parlo de la responsabilitat. I després, nosaltres som un ajuntament. I nosaltres creguem sempre que les administracions tenen que facilitar les inversions privades. I aquest Ajuntament s'ha invertit molts diners des de l'esfera pública i des de l'esfera privada. Mai hi havia hagut tanta inversió pública o privada en la platja de Gandia com els dos anys. I me el senyor en el senyor Vítor Soler, perquè el senyor Vítor Soler i el senyor Arturo Torró eren Arturo Anuncios. Va anunciar molt, però no va fer res. Digue'm una infraestructura que crearà, una infraestructura que crearà en la ciutat o bueno, la nostra platja. Res, ens en recordem del mare magnum del Coliseo, i que va desaparèixer, però que era de cartó i pedra, no? conforme va ser la política turística d'aquell moment, de cartó i pedra, cara, efímera i inútil, perquè no va aprofitar absolutament per a res. En aquests moments, jo penso que devem intentar parlar el millor possible de les coses. I tenim aportacions, fer conforme fa el senyor Renault, que quasi tot el que diu, quasi tot el que diu, se li en compte tot, que respondre d'una sí. una part la valentia que li, o la covardia que té el senyor Masquerer respecte al senyor Alandet i compromís de no atrevir-se a dir-li les coses a la cara, la paga amb el Partit Popular, perquè eh, si algú eh, se va manifestar en contra, per exemple, de la construcció de l'hotel, no va ser el PP, va ser compromís. Nosaltres el que van dir és que se tramitera aquest projecte, mai ens van posar en contra. Per tant, siga tan xulo i tan valent com demostra amb el Partit Popular, i, no i no jo, ha a vostè, jo a vostè no li ha interromput, siga eh, tan xulo amb el seu soci de govern, i demostra les agalles que no li demostra ni les juntes de govern ni en les reunions de govern quan compromís, i si no el Partit Popular és en plena setmana de futur a criticar a la seva alcaldessa per una decisió com a cap de govern. Eh? Ixa valentia que demostra amb el Partit Popular, ixa xuleria, tinguera també amb el seu soci de govern, i per tant vostè serà creïble. Però vostè no és creïble quan demostra que eh, té un model turístic que efectivament és molt paregut del senyor Renault, que nosaltres no compartim per a res. El model turístic del Partit Socialista i del senyor Renault és molt diferent al model turístic que va impulsar el Partit Popular en l'oposició i en el govern. Dia que no van fer res quan estem al govern, mira, els nous xiringuitos, eh, la playa Can que vostès van eliminar, el camp de golf que vostès se van carregar, eh, la platja Varadero que vostès després s'han utilitzat de forma eh, tan, eh, tan eh, contínua. Tots els events que van posar en marxa, el cicle del mar on s'uneixen les estrelles, els concerts que després vostès van eliminar el primer any i s’hi sí, va portar moltíssims diners a la platja de Gandhi i moltíssims llocs de treball. Van posar en marxa els xiringuitos, van començar amb l'Auditori Baladre, que vostès porten sis anys per acabar, són incapaços. Eh, si vostè fa una comparativa dels dos models turístics, és perdent i es perdent, a més, de forma vergonyosa. Vostè, com a regidor de turisme, en dos anys ha sigut incapaç de fer eh, coses productives per a la ciutat, però és que en els darrers quatre anys, quan Diana Morán portava la regidoria de turisme, també va ser un desastre. Vostè serà des que anaven a Fitur a desprestigiar la marca turística quan Arturo Torro era alcalde, a parlar de barbaritats o del turisme de borratxera. Vostès, que van ser el Partit Socialista que durant tantíssims anys va donar barra lliure a pubs i discoteques per a que la ciutat se convertirà en el que se va convertir. Per tant, vostè no pot donar exemple de res. I si té algun problema en eh, les propostes que fa el Partit Popular o no li agraden, siga igual de valent per a dir-li-ho, en aquest cas, al seu company de govern i al seu soci de govern, que és precisament el que ha criticat el glamping o el que va dir que no volia l'hotel, no el Partit Popular. El Partit Popular, efectivament, té un model turístic, un model de platja, que és radicalment diferent del que vostè defen. I jo crec que això sempre s'ha valorat per part del sector turístic. Eh, I, per tant, nosaltres el que demanem entenem és que anem en ixa línia i que les coses que són bones, com precisament el glamping, per molt que les hagi proposat un govern del Partit Socialista, a nosaltres no és dol apoyar-les. On estava vostè quan el Partit Popular presentava aquest mateix projecte amb més places per a la platja de Gandia fa sis anys? Sap on estava vostè? Darrere de la pancarta bramant per a que no es fes aquest tipus d'infraestructures. Però com ara és govern, només busca el seu interès partidista i ara sí que li agrada el projecte. Doncs pues mira, a nosaltres ens mos agradava quan érem en govern i ens agrada quan estem en l'oposició. Això es denomina lealtat per la ciutat. I el que vostè fa i la política que vostè practica i el seu partit practica és el de la hipocresia i el cinisme. El de que segons estigui en el govern o estigui en, en l'oposició recolzi o no un projecte. Nosaltres no som així. Vostè ha proposat un glàmping, és bo per a la platja? Sí. Tindrà el nostre recolzament. Tant de bo vostè haguera recolzat el govern del Partit Popular quan va presentar un camp de golf que era bo per a la platja, una platja que encara era bona per a la platja, un glamping que era bo per a la platja i tantíssimes infraestructures que vostè va bramar en el carrer darrere una pancarta per a que no es feren. Com per exemple, aquesta famosa manifestació que en ple agost, en ple agost va vostè estar junt amb l'actual alcaldessa Diana Morant, parlant mal i criticant la nostra platja en ple agost el passeig marítim de tu. Això és el Partit Socialista i això és el que va fer vostè per a parlar mal i per a denigrar el nostre destí turístic. Senyor Alandet, deixen un poc a banda la, la qüestió de, la, del glamping. Sí, sí que m'agradaria conèixer també el seu punt de vista al respecte de si Gandhi ha sabut eh, situar-se com un destí segur, que al cap i a la fi, en la situació que estem eh, de Covid, és el que més importa, no els nostres visitants. No cal dir-ho, hem, hem sigut exemples eh Bé, durant durant la la pandèmia de mesures per a garantir eixa seguretat en la platja eixa Ixe, tot ixe és... I a, a pesar que, recordeu que eh, per la incidència de la pandèmia van tindre un sotrac tancant l'oci nocturn sí, que després van veure que en altres llocs ja no es feia, però van ser, a pesar d'aquesta imatge que es, va, que es va transmetre en principi, ens ha remuntar i ens ha remuntar donant aquesta seguretat, aquesta seguretat que també compta amb el fet que tenim una platja excepcional i que permet i seguretat en aquests temps en què les precaucions són més, més elevades. I per tant, jo penso que, que en aquest sentit s'ha treballat molt bé i, i s'han treballat els nostres fosfors, que han de continuar sent -se els recursos culturals i els recursos naturals, units a aquestes mesures. No? També en, en, en futur, no ho va no dir però es treballa també a mitjà termini, com és aquest concurs de xiringuitos sostenibles, val, que també li donarà un atractiu nou que ha permès que arquitectes eh, es presentaren amb els seus projectes i, i en aquest concurs d'idees eh, i bé, i, i són coses, són aspectes per a millorar no? eixa, eixa, la nostra platja com a, com a atractiu turístic. En eixe sentit jo penso que s'està treballant molt bé. Ya para rematar un poco la, la, esta ronda, eh, Pascal, parlé, por ejemplo, de infraestructuras privadas. En este caso, el, el camping de Marzukera y el hotel el nuevo hotel de cuatro estrellas eh, superior, el hotel eh, Senator, de alguna manera, son iniciativas privadas que están ayudando en un momento tan complicado como el actual a impulsar de nuevo un sector tan importante, un motor tan importante para la nuestra ciudad como es el turismo. Es que esto la gente de fuera lo compra, esto vende muy bien. Hay que ser realista. Por ejemplo. Todos los cuatro políticos que estamos aquí en este programa se, se cuelgan en, la, en las redes sociales, en la, en la página de, de Tele Y a mí, en mis redes sociales, me consta que afortunadamente tengo amigos, seguidores de más allá de la comarca La Safor, más allá de la Comunidad Valenciana y muchos de toda España extranjeros. Lo que yo quiero dar es una gran imagen de mi playa. Lo que quiero dejar constancia es que la gente venga a esta playa este verano. Porque tenemos muchas cosas que dar, tenemos muchas cosas que ofrecer. ¿Hoteles nuevos son buenos? Desde luego que sí. ¿Los proyectos privados que vengan? Buenísimos. Porque lo que tenemos que vender ahora mismo, ahora, porque la gente come del turismo, que no se engañe. Que podemos tener nuestras diferencias, son lícitas, eso es política. Pero ahora mismo, tenemos que decir en voz alta, sin prejuicios, sin tener envidia de la costa de Deña, Javea, que supuestamente son mejores que nosotros. No, que vengan a Playa de Gandía. Que hay deportes acuáticos que aquí, gracias que el patibel por fin, afortunadamente va a pasar a la, a la historia y se puede practicar deportes con, como el kitesurf con más libertad, que se puede hacer paddle surf, que se puede hacer el mismo surf, que la gente cree que las olas solo entran en el País Vasco. Es decir, hay tantas cosas por vender en nuestra playa, hay tantas cosas bonitas para visitar. Aquí estaba diciendo algo Víctor que yo lo comenté también hace un par de meses, que es el turismo religioso. Aquí, por ejemplo, los italianos tienen mucho que ver, mucha historia con los Borchas, con los papas. Son ciudades de España como Toredo, como Salamanca, como en Segovia, como Córdoba, que saben vender muy bien su turismo también religioso. La Colegiata, que me está diciendo que hay algunos italianos que lo visitan en invierno. Por eso te digo, queda trabajo por hacer, obviamente, obviamente pero creo que empecemos de cero y creo que el mensaje más claro, al menos al mío, es mirando a la cámara, esta playa es preciosa, esta playa es segura, esta playa poco a poco va a tener que demostrar lo que es una gran potencia de turismo y yo invito a todo el mundo que nos esté viendo desde fuera que vengan a ella porque se lo van a pasar realmente bien. Una vez mes eh, se eh, han quedado muchos temas en el tinter, evidentemente es un tema muy rico, el tema del turismo, que seguro, que de segur abordarem en futures edicions d'anàlisis. De, de Vicent, eh, Josep, Víctor i Pascal, agraït com no, com sempre, de que hagin estat una vegada més així en els nostres, eh, davant dels nostres micròfons per a debatre una qüestió com és el, el turisme. I a vostès també agraïm los des de casa, com sempre, la seva atenció a una qüestió com aquesta del turisme i de segur que la setmana que ve ens trobaran així. Gràcies.